El biòleg farmacèutic i enginyer tècnic agrícola Raül Font ens proposa una passejada per la botànica que dona vida al parc del Francolí. Ho fa en una guia presentada ahir al vespre al Col·legi de Farmacèutics, en què documenta les 61 espècies d'arbres que s'han inventariat en aquest parc urbà. Il·lustrada amb fotografies de Chiqui López, la guia proposa un itinerari botànic per les prop de més de 12 hectàrees del parc de la Francolí. En la guia, Font, amb vocació divulgativa, descriu les espècies, parla del seu cultiu, usos i propietats medicinals. El biòleg assegura que al parc de la Francolí hi conviuen espècies mediterrànies i també d'altres, d'exòtiques, importades de fora. Crec que és una combinació bastant harmònica, bastant equilibrada i que al final dona un resultat molt interessant. I jo convido tota la gent que es vulgui iniciar la botànica, doncs que llibre en mà s'hi passegi i disfruti dels arbres que són els nostres amics, no? Perquè ens ajuden a millorar la qualitat de l'aire i a descontaminar l'aire i ens donen moltes propietats, moltes principis actius d'utilització farmacèutica i en fi, doncs que els hem de conèixer.